Com dèiem, benvinguts i benvingudes. Anem a començar aquest directe. Deixeu-me primer de tot doncs, confirmar que tot funciona correctament. Llavors començarem. Aviam. Com sempre fem, estem en directe al Facebook i a l'Instagram. Benvinguts. Veig que ja hi ha gent que va entrant, per tant, funciona correctament. Perfecte. Molt bé. I com deia, doncs, començarem aquest directe amb l'alcalde, aquest de maig. Aquesta vegada ho fem una setmana més tard, normalment ho fem el primer dimarts de cada mes, aquesta setmana una mica més tard, i com ja estan sonant les campanes, les segones campanes, per tant, doncs ja passen 3 minutets de les 8, començarem doncs, amb aquest directe a través de l'Instagram, a través del Facebook, com sempre, un espai de trobada en què compartim una mica informacions de les coses que han passat darrerament o les coses que passaran properament, i així mateix també doncs, és un espai en què podeu anar fent les preguntes que vulgueu, i en quan acabem de compartir unes informacions, doncs jo respondré totes aquelles preguntes que vulgueu formular, aquelles propostes, aquelles idees o aquelles coses doncs, que podeu comentar, les podeu anar escrivint ja tant al Facebook com a l'Instagram, doncs, que després la recuperarem, d'acord? En tot cas, bona tarda a tothom, bona tarda em diu a l'Ella Canserra des de l'Instagram, benvinguts i benvingudes tots. Veig que també doncs, van entrant ja diferents persones. Bé, per on començaríem aquest directe d'avui? Doncs suposo que us podeu imaginar per fer un breu resum doncs, del que ha passat aquest darrer cap de setmana, que són les eleccions, d'acord? Eleccions al Parlament de Catalunya, i per compartir doncs, algunes dades del que ha passat doncs, aquí a l'Ella. Bona tarda també, Paqui, que veig que també doncs, ens escriu a través de l'Instagram. I quines dades? Doncs primer de tot la participació. Hola Gorka, també a tu. Primer de tot la participació, deia. On ens situem a l'Ella? Un 63, una miqueta més del 63% de participació. Això és una miqueta més, molt poc, no arriba ni a un punt més que fa 3 anys, d'acord? El 63% de participació, que és superior a la General de Catalunya. Són 5 punts més que la General de Catalunya, que es va quedar en un 58%, d'acord? En tot cas, una de les primeres coses que també doncs, vull compartir, i des d'aquí doncs, la meva preocupació també, i sobretot compartir-la, perquè a vegades ens pensem que l'Ella doncs, és un oasis o que hi ha certes coses que no passen, i és que a l'Ella l'extrema dreta voreja el 10% dels vots emesos. D'aquelles persones que van anar a votar, 10%, és a dir, una de cada 10, va votar extrema dreta aquí a l'Ella. D'acord? I aquest és un fet, doncs, òbviament, greu, un fet doncs, que ens ha de preocupar aquelles persones doncs, que compartim una base plenament democràtica de regles de joc i que, per tant, doncs, sí que és un dels primers factors que volia compartir amb la ciutadania per tal de ser-ne conscient, com deia, també per saber doncs, que l'Ella, això també està passant i que crec que bueno, ens està també afectant o ens està interpel·lant, podríem dir, doncs, a tota la societat i especialment també doncs, als diferents partits polítics que participem doncs, de les institucions i que volem representar a la ciutadania. No? Després, en quant als resultats, doncs bé, els resultats aquí a l'Ella és que guanya Junts amb un quasi bé 32% dels vots. Això són 4 punts més de fa 3 anys. En segona posició el Partit dels Socialistes, va quedar segon amb un 20% dels vots, també uns 4 punts més que fa 3 anys. I en tercera posició Esquerra Republicana, que té, o vam tenir una davallada aquí a l'Ella de 6 punts fins al 15% dels vots. Aquesta seria, doncs, amb 4 dades, el resum de les eleccions al Parlament de Catalunya aquí a l'Ella, una jornada electoral que va transcórrer amb tota normalitat en els col·legis electorals, en totes les meses, amb un funcionament doncs, molt correcte, i des d'aquí també doncs, agrair a totes les persones que ho van fer possible, tant al personal municipal que hi és present i també especialment doncs, a totes les persones que els hi toca participar sent membres de la mesa. No?
Passem a aquestes eleccions. Sabeu que tenen un calendari properament, els propers mesos, doncs, d'anar constituint el Parlament, de tenir l'encàrrec de formar un govern, i veurem, doncs, tot això com va passant. En tot cas, com a alcalde d'Alella, doncs, no em pertoca referir-me a totes aquestes qüestions que vindran. En tot cas, òbviament, després, en el torn de preguntes, doncs, si algú vol fer algun comentari, doncs, benvingut. En tot cas, el que sí que volia dir en aquest moment d'eleccions és comentar que sabeu que properament venen unes altres eleccions, en aquest cas l'elecció al Parlament Europeu, d'acord, que tindrà lloc el dia 9 de juny. Com és el 9 de juny, això vol dir que el proper dijous, dia 23 de maig, comença aquesta campanya electoral per les eleccions europees, d'acord? I també, doncs, comentar-vos que tot just avui al matí, a les 9 del matí, hem fet el sorteig públic en què es seleccionen les persones que estan cridades a formar part de les meses i que, per tant, properament, doncs, seran, doncs, notificades per tal, doncs, que puguin, doncs, complir amb aquest deure ciutadà, no? Amb això acabem aquest primer punt, eleccions. Òbviament, després d'unes eleccions i a les portes d'unes noves eleccions, doncs era, crec que, necessari i obligat per la meva funció, la meva responsabilitat, de poder informar la ciutadania de les mateixes. I passem a una segona qüestió molt important, que seria la situació de la sequera, no? Bona tarda també al Lucas, que em diu bona tarda. I en tot cas, doncs, veig que hi ha alguna pregunta, ara mateix la Mime Fresh, no, per exemple, que respondrem després, ja la respondrem. Sequera. Bé, suposo que també estem al dia d'aquestes novetats que es van comentant també, doncs, a través de la televisió, de la ràdio, de la premsa, no? Hi ha hagut un canvi en la fase en què ens trobem de la sequera. És cert que aquest any està plovent amb una certa quasi normalitat. Això no vol dir que la sequera acabi, perquè òbviament portàvem 3 anys d'una sequera molt forta que ens havia situat en uns nivells de reserves molt baixes. Recordar que tot just al març, i això fa ni 2 mesos, estàvem a un 15% de les reserves, i gràcies a aquestes pluges que han vingut, doncs, aquests últims dies, i que esperem, doncs, que aquesta setmana ha de continuar, ara mateix les reserves del Ter Llobregat estan entorn a un 25%, i és en base, doncs, a aquestes reserves que des de Generalitat de Catalunya, doncs, s'ha decretat que donem un pas enrere en les fases d'aquesta situació extraordinària de sequera. Passem de la fase d'emergència 1, que era el nivell màxim que havíem arribat, passem a la fase anterior, que és la fase d'excepcionalitat. D'acord? Quins canvis hi ha en aquestes fases? Doncs bé, el més important, o el que ens afecta de manera transversal a tot el poble, és en quant a aquell màxim de consum per persona i dia. Fins ara estàvem a la fase d'emergència 1, havíem arribat a 200 litres per persona i dia. Ara recuperem una mica d'oxigen fins a 230 litres per persona i dia. D'acord? Per tant, una miqueta més. Recordeu, i deixeu-me fer un petit parèntesi, quan parlem d'aquests límits de litres per persona i dia, no són els consums de casa només, són tots els consums que fem com a poble, eh? Per tant, a casa no hem d'arribar al màxim d'aquest consum, de 200 o ara 230, sinó que ens hem de quedar molt endavant d'aquests consums, sobre els 100, ara 100 algo, fins a màxim, doncs, a 150 litres, per tenir marge també com a poble, doncs, de poder fer la resta de consums. En tot cas, també aquí vull fer un moment d'atenció. Per un costat, reconèixer el gran esforç que estem fent la ciutadania d'estalvi de consum. És molt important. Al febrer de l'any 23 consumíem 283 litres a l'Ella per persona i dia. Al febrer de l'any 2024, un any, estàvem a 204 litres per persona i dia, d'acord? El consum més baix que hem tingut registrat des de la sequera. Per tant, hem fet molt bé els deures. Però també hi ha una segona cara de la moneda, i és que l'hem fet molt bé, però els últims mesos també ens hem relaxat una mica. El mes de febrer teníem aquests 204 litres, el mes de març el vam tancar amb 207 litres, i el mes d'abril el vam tancar amb 219 litres per persona i dia. 219 litres per persona i dia és un consum que era més elevat dels 200 que pertocarien, d'acord? No complíem, per tant,
Havíem retrocedit, havíem augmentat el consum, ens havíem relaxat segurament, i això ha fet que el consum doncs pugés, a l'Ella, i ara que ens passen a 230 litres, doncs no tenim tant marge, d'acord? És a dir, ens hauríem de mantenir tal i com venim fent per poder quedar-nos dintre d'aquest marge de 230 litres, sí? Recordar que en la fase d'excepcionalitat es manté la prohibició per part de la Generalitat de reomplir piscines, d'acord? No es pot reomplir piscines privades ni amb una miqueta ni amb molt. No es poden reomplir les piscines, encara continua aquesta prohibició, com també continua la prohibició del reg, d'acord? Només en cas de supervivència amb gota a gota al vespre, però recordo, havíem d'estar a 200 i estàvem a 219 litres. Si hem de mantenir com a poble, altres llocs potser tenen altres dades, però a l'Ella ens hem de mantenir amb les mateixes mesures individuals que estàvem fent doncs, per intentar mantenir-nos en aquests consums i sobretot de cara doncs, a la previsió de l'estiu que vindrà. D'acord? Dit això, a l'Ella havíem anat més enllà, amb mesures més enllà del que era obligat per part de la Generalitat i en aquest cas doncs, havíem demanat un esforç extraordinari amb el tancament de les dutxes dels equipaments esportius i educatius al poble, com sabeu, que havíem necessitat o requerit de fer el tancament. D'acord? En aquest moment en què la Generalitat dona un pas enrere, doncs l'Ajuntament entén que estem en un punt en què podem fer una prova pilot, per tornar a obrir les dutxes en equipaments esportius i educatius. En aquest sentit, avui he firmat el decret que permetrà reobrir les dutxes, com dic, en els equipaments esportius i educatius del poble, sabent que hem de mantenir les mesures d'estalvi, per tant, no hi haurà una reobertura del 100% de les dutxes, sinó que com a mínim entre un 25 i un 50% hauran de mantenir-se tancades, d'acord? En els diferents equipaments, d'acord amb els diferents espais, que depèn de la quantitat de dutxes que tingui cada espai, doncs podran reobrir un número major o menor de dutxes per mantenir, doncs, òbviament, aquesta estalvi d'aigua, aquesta pedagogia, i mantenir-nos doncs, en aquests límits. Però a partir de demà podran reobrir-se les dutxes. Depèn de cada equipament, es farà més ràpid o més lent per poder anar acondicionant la reobertura d'aquestes dutxes. En tot cas, doncs, a partir de demà aniran obrint els diferents equipaments i s'anirà recuperant aquesta normalitat, però sense oblidar que mantenim la situació de sequera, per tant, també sent conscients de que haurem de complir amb els límits que hi ha legals de consum i que, per tant, també haurem de fer seguiment. I que si en algun moment el consum del poble puja més enllà del que és legal, potser haurem de tornar a tancar les dutxes. O si en algun moment, per part de la Generalitat, la situació empitjora de sequera i tornen a canviar la dotació, potser haurem de tornar a tancar les dutxes. Per tant, doncs des d'aquí fer una crida a tots i a totes a ser el màxim de responsables possible, com ho hem vingut fent. Ho hem fet molt bé. No ens relaxem ara, d'acord? Encara estem lluny de que tot estigui resolt. La sequera continua i, per tant, hem de continuar doncs, nosaltres també prenent aquestes mesures i fent aquest estalvi, d'acord? Bona tarda a la Pilar Barros, que també em saluda. Sou diverses les persones que aneu entrant i que aneu saludant. Moltes gràcies. Algunes ho feu a través d'Instagram, algunes ho feu a través de Facebook. En tot cas, doncs, intento anar mirant els dos llocs a la vegada, eh? Vinga, hem parlat de les eleccions, de la sequera, de la reobertura de les dutxes. Ara parlem també d'alguna de les coses que ha estat passant darrerament. Justament ahir començava la fase prèvia de les obres al peatge, a la zona del peatge. Deixeu-me fer un recordatori, ho hem explicat altres vegades. El peatge, la sortida de l'antic peatge, doncs s'hi han de fer tres graus d'intervencions diferents. La fase final serà quan hi hagin els nous accessos al peatge. S'ha de fer nous accessos a la zona de Masnou Tellà i a la zona de Tellà Premià. Han d'haver-hi uns nous accessos a la C32 que atrauran molt de trànsit aquí a l'Ella. Hi ha una fase
dos, que és prèvia a aquesta que acabo d'anomenar, que és que s'ha de construir una rotonda a la sortida del peatge. La Generalitat ja està acabant de redactar el projecte i, per tant, esperem que això, al llarg de l'any que ve, pugui començar aquesta construcció d'una rotonda a la sortida del peatge. I hi havia una fase 1, una fase primera, que és la que ara s'està fent. Quina fase s'està fent, què es farà properament, què s'està fent aquests dies ja, perquè tot just ahir i avui ja han començat a haver-hi moviments. Doncs l'objectiu és enretirar, treure les marquesines, les casetes del peatge, això s'ha de treure, i justament traient aquestes marquesines també s'endreçarà, es posarà una mica d'ordre a la sortida del peatge per tal de que no hi hagi tanta retenció i hi hagi major seguretat a l'hora de sortir doncs, del peatge. Aquesta és una primera fase que tot just ja va començar ahir, avui han començat a desmuntar les primeres marquesines, per tant, anirà passant els propers dies. Hi hauran algunes afectacions viàries justament doncs, a la zona d'accés al peatge o a la carretera, d'acord? I en tot cas l'objectiu final és fer aquesta primera millora dels espais que millorin també, doncs, com dèiem, l'accessibilitat, que millorin la seguretat i que sigui la prèvia del que haurà de venir després, que és la construcció de la rotonda a la sortida del peatge a Alella, una fase que estem doncs, treballant ja amb la Generalitat de Catalunya. Algunes altres explicacions també, em quedo amb algunes qüestions també, com dèiem, d'aquí del poble. Primer de tot, doncs, informar també des de l'última vegada que ens vam veure, aquí a nivell d'Alella, vam ser capaços, doncs, el dia 6 de maig, això és la setmana passada, tot just farà una setmana ara, d'arribar a un acord entre els dos partits del govern i el principal partit a l'oposició, és a dir, Esquerra Republicana, els partits dels socialistes i el partit de Junts. Vam arribar a un acord d'aquestes tres formacions per treballar conjuntament, per treballar en pro del poble i en pro de la ciutadania en quatre grans reptes que tenim de futur al poble. I estem parlant de com ha d'acabar sent el futur del sector de la Miralda, com veiem, com visualitzem, què permetem que pugui passar doncs, al futur a la vinícola i com fem doncs, que es mantingui aquest símbol d'identitat i de patrimoni al nostre poble, com definim la gestió dels residus al poble el dia de demà i també la gestió de l'aigua. Són quatre grans reptes que els he vingut anomenant des del principi del mandat i que amb aquest acord el que es pretén doncs és poder treballar conjuntament, poder debatre, poder compartir idees, propostes, poder arribar a l'objectiu de consensuar solucions entre aquestes tres formacions. Òbviament un acord que no és tancat a que es produeixin altre tipus d'acord. De fet, òbviament continuarem treballant amb altres forces polítiques i òbviament sempre treballarem conjuntament també amb la ciutadania des del govern, però és un acord que és bo, que és positiu i que i crec que també doncs, cal subratllar aquesta voluntat de treballar conjuntament pel bé del poble, de com siguer capaç també doncs, d'intercanviar i de parlar i de cercar doncs, les millors opcions i els millors futurs possibles per a l'ella i per a la seva ciutadania. No? I justament un d'aquests acords ja comença a treballar-se justament amb la Miralda i és que s'ha materialitzat aquesta col·laboració en participant dintre d'un grup assessor pel futur de la Miralda. Justament també la setmana passada, el dimarts dia 7, va tenir lloc la primera trobada d'aquest grup assessor, a quasi bé 30 persones doncs, de diferents àmbits, amb un espai de persones de moltes visions diferents, unes persones multidisciplinars que tenen aquest objectiu de treballar conjuntament el perfeccionament de la Miralda. Què pugui acabar passant a la Miralda, justament. Aquest és un gran repte de futur del nostre municipi, té una gran importància pel poble i així ho volem treballar. Com sabeu, fa qüestió d'un mes, una miqueta, un dia més, doncs vam fer una audiència pública, vam informar que es volia
Justament, doncs, fer una modificació del POM en aquell sector. Hi havia coses que creiem que eren perfeccionables, que es podien fer millor, que podien ser encara més bones pel poble i que, per tant, calia modificar el POM. I això és el que s'està fent, modificant el POM, però com acabar definint el sector de la Miralda? Doncs hi ha aquest grup. I qui participa aquest grup? Doncs, com dèiem, un entorn d'una trentena de persones, algunes persones doncs, de perfil que han estat, que estan a l'Ajuntament o que van estar en el passat a l'Ajuntament en àmbits urbanístics, perfils tècnics d'Ajuntament, arquitectes, tècnics de medi ambient, etc, etc, però també incorporant moltes visions de fora de l'Ajuntament. I això és anar a buscar doncs, representants del Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya que puguin venir, persones especialitzades en el paisatge, en l'urbanisme, també persones especialitzades en les zones verdes i sobretot en els recursos hídrics doncs, i en la nova gestió de l'aigua i com s'ha de millorar des del sector públic i la previsió urbanística, però també persones representants del tercer sector, de fundacions socials del poble, d'àmbits educatius universitaris del Maresme, persones que s'han significat en contra de la Miralda. També alguna persona treballadora en l'àmbit de la pagesia aquí a Alella i també veïns de l'entorn de la Miralda. Tot això, com dèiem, fins a 30 persones que ja han fet la primera trobada, que va servir per compartir tota la informació, que va servir també per explicar doncs, cap a on s'està dirigint també les propostes, que han conegut doncs, alguna fase més del que fins ara s'havia treballat a través del pla parcial i que tenen com a objectiu dues sessions més per intentar doncs, això, ajudar a posar criteri, ajudar a millorar i a perfeccionar com acabi sent la Miralda i que aquesta sigui doncs, el millor futur pel poble també. No? I per acabar una mica les informacions municipals, amb això ja arribarem quasi bé a la mitja hora d'aquest directe, dues informacions d'actuacions de millora a la via pública. Per una banda, s'ha acabat de realitzar ja millores d'accessibilitat i de mobilitat a la zona de l'Eixample. S'havien fet uns passos adaptats a les voreres a petició d'algun veí amb mobilitat reduïda justament a la zona i que s'havia comprovat que hi havia voreres doncs, que no eren adaptades i que facilitaven tot un trànsit de tot aquell barri a través d'una ruta accessible fins al centre del poble. Però a més també doncs, s'ha fet tota una pavimentació d'un carrer que es trobava afectat en una situació doncs, que no era la més bona que és Rambla Fontcalda, que s'ha fet tota la pavimentació d'asfaltat nou des de Doctor Homs fins a baix a Buenos Aires i amb les cantonades de Santa Gemma i que a més s'han incorporat doncs, alguns d'aquests elements per reduir les velocitats al llarg de tot aquest recorregut. No? Tot això, les diferents aquestes millores aquest barri de l'Eixample, amb un entorn, una inversió d'entorn als 100.000 euros doncs, que ja estan finalitzades i que per tant doncs, ja s'ha fet aquesta millora important en aquest barri. I l'altra actuació que acabarà en pocs dies és al carrer Àfrica, on s'ha fet una millora molt important de l'espai públic. En la zona és un barri que sempre hem comentat amb molta densitat, amb comerç, i que calia una millora dels espais públics. Això s'ha fet a través de la placeta que tenia ajuntant-la, superant el torrent que fins ara doncs, dividia del parc infantil i podem fer una naturalització de tot aquest espai, una millora de qualitativa de l'espai públic i també de les voreres, il·luminació de tot l'entorn. I de fet doncs, aquestes obres estan quasi bé doncs, finalitzades i serà doncs, aquest diumenge, dia 19, entorn a les 12 del migdia, doncs, que puguem fer l'obertura d'aquest nou espai i que la ciutadania doncs, el pugui conèixer, pugui començar doncs, a gaudir d'aquesta gran millora del seu barri i també, doncs, òbviament, convidats i obert a la resta de la ciutadania de l'illa que vulgui doncs, conèixer doncs, aquesta important millora del carrer Àfrica i el seu entorn. I fins aquí una miqueta totes les informacions. Només recordar-vos a nivell d'agenda que la setmana que ve comença la festa de la gent gran d'Alella, comença aquesta setmana dirigida a les persones grans del nostre poble amb moltes activitats de molts tipus diferents i que acaben, finalitzen
Aquesta setzena festa de la gent gran d'Alella finalitzarà el diumenge amb el 82è ja dinar de la Vellesa, aquest dinar tradicional que aglutina entorn a 500 persones en el pavelló i que, per tant, doncs, serà el punt i final d'aquest any, l'any 2024, d'aquesta festa de la gent gran del nostre poble. Aquesta manera meravellosa d'homenatjar i d'agrair i de reconèixer el paper de la nostra gent gran i de també doncs, el que dèiem d'agrair tot el que han fet i tot el que ens han deixat a nosaltres per tenir les coses una miqueta millor, no? Una generació que ens ha facilitat a nosaltres també tenir el poble una mica millor de com se'l van trobar i per tant és la manera també d'agrair-los, doncs, d'estar al seu costat i al mateix temps doncs, de veure la vida superactiva que manté la gent gran al nostre poble gràcies a totes les activitats que es programen aquí a Alella, no? Fins aquí, com dèiem, una miqueta l'explicació. Hola Imma, hola Issa. Veig que ja allò ja comencen a haver-hi algunes preguntes, ara passo a respondre-les. Abans, però, deixeu-me també que hi ha tres preguntes que ens han fet arribar prèviament a través de l'Instagram, que ens heu escrit per enviar algunes preguntes i que ens heu demanat doncs, que les responguem aquí al directe. No? La primera d'elles és de la Laura, que pregunta sobre la previsió de refugis climàtics i la possibilitat d'arribar a acords amb piscines privades per fer aquesta obertura. No? Dir-te Laura, que s'està treballant, sobretot en els espais climàtics, és una matèria que s'està treballant també de tenir diferents espais en el poble, doncs que, o mantenir en tota aquesta temporada d'estiu que puguin haver-hi espais adaptats i climatitzats per garantir que tenim aquests refugis i això doncs, informarem i ho publicitarem per tal de que tothom en pugui fer ús en els moments doncs, que ho necessiti. I en paral·lel doncs, hi haurà la qüestió de les piscines privades i que en això doncs, hi estem treballant perquè òbviament doncs, cal l'acord i la voluntat de les diferents parts per poder procedir doncs, en aquesta línia d'acord amb la sequera. Disculpeu. Llavors hi ha una segona pregunta que és de la Noni Titi, que diu, quan deixaran que obrin les dutxes al gimnàs? Crec que aquesta l'hem resposta, no? Ja. Avui hem firmat el decret per reobrir les dutxes. Ho fem com a prova pilot. Anem a veure com això afecta també el consum d'aigua. Haurem d'analitzar-ho perquè si ens passem molt del consum que tenim permès, doncs haurem de retrocedir. Si canvia la situació i s'agreuja la situació de sequera, haurem de retrocedir. Però igual que vam demanar un gran esforç en el seu dia, ara les restriccions doncs, van una miqueta, donen més marge i per tant doncs, creiem que aquest marge més se li ha de donar a la ciutadania. Reobrirem les dutxes, equipaments esportius i educatius, però mantenint sempre entre un 50 i un 25% com a mínim de dutxes tancades per reduir els consums i també doncs, fer pedagogia. No? I la tercera pregunta de White Duck ens deia, hola Marc, ens podries actualitzar sobre com avança el pla de la Crison especificat al POM? Doncs el sector de la Crison, com bé diu, és un sector previst doncs, en el POM de l'any 2014, ai, perdoneu, a l'any 2014, dir-vos que és un sector privat, que està en mans dels privats i que dependrà que els privats vulguin doncs, tirar endavant aquest sector. De moment encara no ho han iniciat, també és cert que va haver-hi una sentència judicial que va fer que l'Ajuntament hagués de fer una modificació del POM i que aquesta ja es va tramitar, es va aprovar, ja és definitiva i que doncs, estarem a l'espera de que hi hagi algun privat si vol tirar-ho endavant, d'acord? El POM fa previsions i dona drets, però no obliga a que això passi. I si la voluntat del privat, de la propietari d'aquells terrenys és mantenir-ho així sempre més, doncs així quedarà sempre més. De moment no hi ha una proposta que hagi contactat amb l'Ajuntament o que hagi entrat per registre una proposta per tirar endavant aquest sector i per tant no puc especificar més, d'acord? Resposta a aquestes preguntes, veig que en tenim una o començo a respondre. Mare meva, n'he perdut algunes, eh? Aviam.
Hi havia una primera que em feia referència, bueno, jo crec que això més que una pregunta, és un comentari, i que diu que a la zona de paratges esportius a Via Gandesa, que convidaria a tallar la herba i les plantes, que estan massa alta i que va s'hi amagant caques de gossos. Ho apuntem i mirarem doncs, que, aviam si s'ha de fer aquesta desbrossada que comentes, d'acord? Gràcies per comentar-la, eh? Llavors hi ha un altre comentari de la Manassi que diu: es baixarà algun dia l'impost de l'IBI? Alguns esteu ofegats. Doncs m'encantaria poder-ho fer. M'encantaria poder-ho fer i que tots milloréssim. Ara mateix no és possible. Diguéssim que l'increment de costos i l'afectació que va tenir el sistema de finançament per part de l'Estat dels municipis ens ha fet que l'Ajuntament no pugui oferir els serveis que ha d'oferir si no hi ha l'IBI que hi ha, d'acord? I que, per tant, si baixéssim l'IBI, haguéssim de començar doncs, a deixar de fer alguns serveis, fos disminuir la neteja de carrers, fos, no sé, tancar algun equipament, però si hem de mantenir, no fer més, sinó mantenir el que es venia fent, a necessitar aquest IBI. Espero, desitjo, que si en algun moment es revisés el sistema de finançament de les administracions municipals, que seria molt necessari, doncs que això permeti alleugerir doncs, aquesta càrrega. D'acord? La Paqui diu: pregunta si en el cas de que hi hagin cases que es passin dels litres permesos, qui es farà càrrec de les sancions de l'ACA? Perquè és injust pagar justos per pecadors. Doncs bé, òbviament l'Ajuntament va anar aprovant unes ordenances que recullen les prohibicions i que es poden posar sancions i s'han posat sancions a privats que estaven fent alguna actuació prohibida, però en quant als litros per casa, doncs això ara mateix no ho tenim activat. Sí que és una mesura que es podria activar en algun moment per tal de que si hi ha consums més elevats i no justificats, doncs es poguessin arribar doncs, a sancionar també les cases, però no és una cosa ara mateix prevista. D'acord, Paqui? Hi ha un Roger que diu Aleluia a la rotonda. Esperem que sí, esperem que arribi. No és una cosa immediata, ja us ho he dit. Ara hi ha hagut unes eleccions, veurem si hi ha un nou govern, veurem si canvien les prioritats, però fins ara la rotonda havia de començar l'any 2025, que així estava previst, i veurem doncs, que això es pugui complir. El nostre deure serà intentar doncs, que això es compleixi. Diu també aquest usuari, el Roger, que hi ha arbres que cauen a la carretera, suposo que es refereix al pi que va caure sobre el camp. A vegades, bé, la natura és així, no avisa, i si un pi cau, doncs cau de cop i volta. En tot cas, allà doncs, sí que és responsabilitat de Carreteres. Ja vam demanar-li a Carreteres, i de fet, no recordo ara la data, però és aquesta mateixa setmana, si no han vingut avui, que no m'ho han confirmat que hagin vingut avui, per tant, aquesta mateixa setmana haurien de venir a treure aquell pi que va caure, per sort, cap al costat de la riera, a sobre del camp municipal. Hi ha l'Anna Maria que a l'Instagram també diu que són tres a casa i estan consumint 280 litres. Tampoc podem omplir la piscina. No poden omplir la piscina fins a arribar als 200 litres per persona. No, no. No és que tu, sent tres a casa, puguis consumir 600 litres i pots omplir la piscina. La piscina està prohibida d'omplir. Sigui quin sigui el teu consum, encara que sigui zero, tu no pots omplir la piscina. Perquè si els pagesos no poden utilitzar aigua, si l'agricultura no pot utilitzar aigua, si tots aquests sectors tenen una reducció, l'aigua no està per omplir les piscines, així ve determinat per la Generalitat i no es pot fer, hi ha una prohibició genèrica, d'acord? Per tant, no és que omplir la piscina depengui doncs això. Fins i tot no podries portar aigua d'un altre lloc i omplir-ho, no pots contractar un cisterna per venir a omplir la piscina, d'acord? Anna Maria, però en tot cas, els 280 litres entre els tres
Doncs és una bona dada que demostra doncs, que esteu fent esteu actuant responsablement i que, per tant, doncs, des d'aquí també agrair-vos doncs, aquest esforç que feu. Em preguntaven també l'Anna Maria per quan es retira aquest arbre del camp de futbol. Com deia, en teoria, la Carreteres ens ha dit que seria aquesta setmana. Avui, fins ara quan he entrat aquí, diguéssim, no l'havien retirat, però serà aquests propers dies que l'hauran de retirar, eh? La Mima Freix em pregunta pel projecte d'Ibersmeia, perquè el paviment també el tenim per actualitzar i la velocitat dels vehicles també es podria controlar. El projecte d'Ibersmeia està quasi bé tancat, d'acord? I haurem de veure quina disponibilitat econòmica tindrem els propers anys per poder fer doncs, aquella millora que és necessària i que jo públicament he expressat i em reitero en què m'agradaria poder tirar endavant l'abans possible, però òbviament tot depèn de tenir els recursos, és a dir, o dit diferent, no tinc capacitat, no tinc els recursos il·limitats per fer tot el que voldríem fer, d'acord? Però és necessari i per tant des d'aquí treballarem perquè es pugui fer com abans millor. El Mosaic diu quan tornarà l'aigua a les dutxes, això ho hem comentat ja, que avui hem firmat. Llavors diuen això, que hi ha alguns arbres a la carretera del camp de futbol que són un perill que s'han de tallar. Bé, els arbres, aquells arbres són molt grans, hi ha pins i els plàtans després també, i bé, són un bé molt important també aquells arbres. No, és cert que pot caure de tant en tant algun, també agafant un cotxe es pot tenir un accident. I no per això prohibirem els cotxes, igual que en cap cas tallarem tots els arbres que estiguin a prop d'una carretera. El que sí que se'ls ha de fer és un manteniment, que de fet doncs, es va fent el manteniment i es va controlant. Si hi hagués algun arbre que aquell sí que es veiés, doncs, que té un perill individual, òbviament s'ha procedit a fer les tales d'aquells arbres individuals, només faltaria. Eh? Molt bé, aviam, amb això crec que més o menys hem acabat els comentaris d'Instagram, almenys la primera ronda. Em faltarà alguna... Sí, eh? Sí, perfecte. Sí, aquests hem acabat de comentar els comentaris d'Instagram, d'acord? Els hem posat al dia i veig que ara n'hi ha un parell al Facebook. Un d'ells és Marc, al carrer Llauré. La vorera de l'autopista és una selva. Al carrer Llauré, eh? Vale. Sí, al carrer Llorer mirem les herbes que venen del lateral de l'autopista. Vale, ho apunto i ho revisem. Gràcies, Josep, per fer-nos-ho saber. Llavors ens diuen també el Lucas que una consulta. És cert que s'han produït dos robatoris en pocs dies al passeig de Creu de Pedra. D'altra banda, a Creu de Pedra hi ha molt poca llum per les nits i ha crescut la herba. Podríeu mirar de revisar la zona? Sí, el tema de la llum ja ens ho has comentat alguna vegada, Lucas, ho estem mirant. El que passa que s'ha d'analitzar que sigui factible, d'acord? I en quant a la herba crescuda, ho mirarem. Penseu una cosa, aquests dies ha plogut, està plovent, estem a la primavera. Llavors, en aquests moments és normal que la herba estigui una mica més alta. També us diré que de manera pionera tirarem endavant algunes proves pilots en alguns llocs de deixar que l'herba creixi, perquè també és bo veure doncs, una mica de zona natural, amb herba, flors i per tant també els insectes que tot això doncs, porta, no? I que també doncs, és una part important. Per tant, farem unes proves pilots en zones en què no molesti, que no hi hagi la molèstia cap al vianant, òbviament, doncs, de poder fer aquestes proves pilots que hi hagi l'herba crescuda. Però tingueu aquest punt també... Un moment... Doncs que... És que estava mirant que havia perdut el comentari, eh? Que tingueu en compte això també, que com està plovent aquests dies és normal que creixi l'herba de manera molt ràpida. Estem a la primavera, plou i l'herba creix molt ràpida. Tot i així, el servei de manteniment doncs, ja ho sap i aquests dies doncs, justament en fan més manteniment que de normal, estan més a sobre per tal d'evitar doncs, que això pugui passar, d'acord?
Aviam, que he perdut els d'Instagram. Ara, perdoneu-me. Teníem una pregunta a Instagram. Què és, Marc? Aviam si el tema dels contenidors de Salvador Dalí, si s'hi poden donar la volta. Això crec que també ens ho havíeu dit alguna vegada. És veritat que el normal és accedir des de la vorera, no des de la carretera, però això sí que els hi he demanat als tècnics de medi ambient que sisplau que s'ho mirin entenent el que ens heu fet saber als veïns de que realment si es fa des de la vorera no es pot obrir bé doncs el contenidor, no? Per tant, això estem a l'espera de poder-ho veure, d'acord? Llavors, molt bé, aviam. Ah, sí, perdoneu, que a Instagram em diuen a l'Ella Park que no hi havia fibra, no? En algunes cases hi ha algunes cases afectades que no tenen fibra. Bé, sí, això m'ho han fet saber alguns veïns de que això passava. És veritat que va haver-hi un pal d'aquests de Telefónica que va caure, que l'han tornat a col·locar, però que hi havia uns cables doncs, que encara no estaven restituïts. I que a alguna zona ja se'ls havia recuperat la connexió a internet, però que hi havia alguna altra zona que encara no tenia la connexió a internet. Òbviament això és un problema que no és competència de l'Ajuntament i quan dic que no és competència de l'Ajuntament no intento treure'm de sobre les pilotes, sinó perquè des de l'Ajuntament estem acostumats a fer de tot encara que no sigui nostre. Però sí que és veritat que com no és nostre no podem nosaltres aportar directament la solució. Necessitem que Telefònica vingui i faci la revisió que ha de fer, que torni a connectar els cables o que miri que tot estigui bé, d'acord? I per fer això, doncs, cal que Telefònica respongui. Llavors, nosaltres hem demanat als veïns doncs, que poseu també les reclamacions individualment. Sé que ja molts veïns ho heu pogut fer i també nosaltres des de l'Ajuntament hem passat avís, part d'incidència doncs, a Telefònica perquè també ho pugui revisar. Val? Per tant, estem pendents d'això. Estem pendents de que Telefònica hi actuï. No tenim encara resposta de Telefònica, però volem pensar que properament sí que tindrem resposta i el més aviat possible doncs, tornarem a tenir la normalitat en aquestes cases que queden, que sé que hi ha algunes, sobretot pujant Riera, al carrer Riera Alta, no? Algunes, com deia, ja ho han recuperat, però no totes, eh? Val, perfecte. Llavors, dèiem a Instagram. Que la Miss de Lila tenia una pregunta, em diu que m'he saltat i se'm pot haver passat. Aviam, perdona, eh? M'ho pots tornar a escriure, si pot ser? Perquè si me l'he saltat és que no l'he sabut veure. Si ha sigut al principi de tot, potser se m'ha saltat. Si me la tornes a escriure, aviam, que no la recuperi jo. Però jo no la veig, eh? Si tu m'escrius, jo responc. No, fa poc, dius. Aviam. No l'estic trobant, eh? Més de lila. Aviam, ja la vaig a mirar. Ah. No, aquests ja l'hem respost. La Mari també, el Roger també. El Roger de nou, la Paqui. Doncs no. Aviam, m'has tornat a escriure? Diu, vaig, sí. Dius, pels que anem a peu i volem creuar la riera i plou. I quina és la pregunta, però, que no et segueixo, perdona. Dic, pels que anem a peu i volem creuar la riera i plou? No et segueixo. No es pot...
Això es podria solucionar d'alguna manera. Aviam, primer de tot, no sé de quina riera et refereixes, d'acord? Alçada BP, vale. Entenc que alçada de la gasolinera, és a dir, de Guilleries. Sí, vale. És cert que a l'Ella, des de l'autopista cap a baix, no hi ha cap pas que permeti creuar la riera quan plou. Sí que hi ha un pas a l'alçada de Guilleries i a l'alçada d'Avinguda Badalona, però que quan plou, i sobretot si plou molt, doncs aquests passos queden tancats i per tant no es pot creuar i s'hauria de baixar fins més a baix, que seria ja quasi Masnou, allà on hi ha el camp de futbol, passar per allà, Rosa Sensat, em sembla que és aquell carrer, que ja és Masnou, i creuar, d'acord? Això és així. Llavors, solucions a curt termini? No, no, no n'hi ha. No hi ha a curt termini, és a dir, quan dic a curt termini dic aquest any es pot solucionar. No tenim una solució aquest any per solucionar aquesta problemàtica. Es pensa una solució a mig termini? Sí. Quines solucions es plantegen a mig termini? Doncs sobretot associades al sector de la Miralda, que comentàvem abans. Amb el sector de la Miralda, primera, que es podrà continuar caminant per sobre de la gasolinera, per entendre'ns, es podrà continuar caminant, perquè tot allò serà una zona verda, un parc públic que tindrà doncs, el carril bici, que tindrà la vorera, que es podrà continuar caminant fins al Canonge, per entendre'ns, i al Canonge, allà al carrer Llorer, haurà d'haver-hi una rotonda amb un pas, amb un semàfor per creuar, d'acord? Però és que, a més, aquest sector de la Miralda també haurà de preveure alguna passera per peatons que creui d'un costat a un altre. Per tant, aquesta és una qüestió que s'està treballant, d'acord? També, a banda d'aquesta, hi ha una, però que jo veig més llarga, de més llarg termini, que és que el pas que hi ha al carrer, a l'Avinguda Badalona, per allà també es podrà creuar, perquè aquella també es farà alçada, d'acord? I, per tant, doncs, la riera passarà per sota. Però és una qüestió que no és a curt termini, no et puc enganyar. Ja m'agradaria dir-te que sí, que demà estarà solucionat, però crec que el meu deure és dir la veritat, ser transparent, no? I que per tant doncs, a curt termini no ho podrem resoldre. Val? Val. Llavors, el Facebook em deia... Lucas, que m'havia deixat... Ah, sí, els dos temes dels robatoris, perdona. En pocs dies la creu de pedra dos robatoris és correcta? Amb la informació que jo tinc ara no seria correcta, vale? Altra cosa és que hi hagi hagut algun intent i que encara no hagin contactat amb la policia o no hagin posat la denúncia, però no seria correcta. Sí que en els últims dies hi ha hagut un intent, algun intent o un robatori per sobre del pavelló, però no ben bé a Passeig de Creu de Pedra, d'acord? I tampoc a Josep Maria Folch i Torres, tampoc. Ah, no, perdona, em dius... perdona, llavors, robatori és això. Sí que hi ha hagut a l'última setmana, em sembla que hi ha hagut un doncs, per sobre del pavelló, però no a Creu de Pedra. I després em dius, al carrer Josep Maria Folch i Torres hi ha un arbust caigut que impedeix el pas de vehicles correctament per la carretera. Doncs gràcies per avisar-nos i passo l'avís perquè ho puguin solucionar, d'acord? Va, apuntat. Amb això, Facebook respost. Només quedaria Instagram una pregunta, que és en Jaume Figueres que em pregunta sobre l'entrada al poble per l'autopista, que ho hem comentat abans, Jaume, t'ho repeteixo. Hi han d'haver-hi tres solucions, tres fases diferents. La més llunyana, la última, serà quan facin els nous accessos que han de fer. A Masnou Teià un accés, a Teià Premià de Dalt un altre accés, i amb això tot, la bona part de la gent de Masnou i tota la gent de Teià no hagi de venir per Guilleries fins a l'Ella a buscar l'accés a l'autopista. Per tant, això ens traurà de sobre molt de trànsit. Aquesta és l'opció final, l'opció 3, d'acord? No, l'opció no, perdona, perquè no és una o una altra, es van acumulant, és l'acció 3, és la tercera actuació. L'actuació 2, d'acord, és fer la rotonda, la sortida del peatge, que això, amb les últimes converses de la Generalitat, havia de començar-se al llarg del 2025, no inicis, però al llarg del 2025. Tot i que amb les eleccions, canvi de govern i tot, veurem si es pot complir aquest calendari o s'allarga fins al 2026, d'acord? Però això ja hi ha un projecte redactat i s'hauria de fer.
L'actuació 1, que és la que ara s'està fent, és en retirar les marquesines i en retirar les marquesines redirigir una mica els diferents carrils i fer que la gent que va cap a baix, cap a la zona de l'Ella de Mar, cap a la zona de Masnou, doncs es creui millor i no facin aquestes cues allà a la sortida del peatge. Vale? Per tant, aquestes són les tres actuacions. La primera ja ha començat, la segona hauria de ser al llarg del finals o meitats del 2025, i si no, ens anirem al 26, i l'última serien els nous accessos a C32, que anirien molt bé. D'acord? I l'Anna Maria Jordà diu la subvenció de l'IBI per les plaques solars quan estarà solucionat? Bé, no sé ara mateix a què et refereixes, perquè no em conec, és a dir, es poden sol·licitar ja es poden sol·licitar ajuts per les plaques, hi ha gent que les ha sol·licitat, l'Ajuntament té 2 anys o tres, depenent de la quantitat, d'un 50% de bonificació. No sé si em preguntes això o em dius que vosaltres ja l'heu demanat i encara no heu rebut resposta. Si és així, és una qüestió de la RGT, ja et diria que entressis doncs, una instància. Si és que no t'han respost per demanar doncs, que no ha rebut resposta, d'acord? No em conec totes les peticions de bonificació de l'IBI i per tant doncs, no sé a què et refereixes. Però l'Ajuntament té una bonificació de 2 o 3 anys al 50% de l'IBI bonificat i si ja l'has demanat escriu-nos per privat o entra'ns una instància i mirem perquè encara no ha rebut resposta. En tot cas, que sàpigues que sempre s'aplicarà l'any següent d'haver fet la instal·lació de les plaques. No rep el 50% el mateix any, sinó que rep l'any següent i que s'ha de demanar expressament, d'acord? L'Ajuntament no la dona perquè sí, sinó perquè es sol·licita la bonificació. Val? I després hi ha un usuari que diu el mirall que hi ha a la carretera per veure si els cotxes baixen o pugen, fa un moment de temps que està fent malbé, no entenc com sent una ubicació tan important ningú s'ha preocupat de que es substitueixi. Val. El mirall que hi ha a la carretera. Al llarg de la carretera tenim diversos miralls, llavors no sé quin et refereixes. Necessitaria que ens poguessis indicar a quin punt de la carretera et refereixes. No sé si et refereixes a Maria Estrada, si et refereixes aquí al centre del poble, no sé quin punt exactament. I en tot cas, quan ens diguis el punt, mira, sortida de l'hort de rectoria, ens dius. Val, perfecte. Doncs sí, aquest ja està demanat, la seva substitució. Per tant, estarem pendents doncs, de rebre l'estoc i de que la brigada procedeixi a fer el canvi. Però ja està demanat aquest canvi, eh? Sí, d'acord? La Miss Dalia diu, després del pàrquing que hi ha a Masnou davant de la Sapri, per situar-nos, ara de juny a setembre només és residents Masnou, tinc entès. Molta gent d'Alella també hi aparquem. Corregeix-me si vaig errada. Doncs com és Masnou, sincerament no ho sé. Crec que sí que fa uns anys van canviar-ho, però jo de Masnou no m'ho conec. Crec que sí que ho van canviar, però no t'ho sé confirmar, sincerament. D'acord? En tot cas, l'Ajuntament de Masnou és lliure de fer-ho només per masnovins. Òbviament hi ha un factor de la platja i de densitat de població a Masnou, doncs que suposo que per això ho han fet d'aquesta manera. Val, doncs si està demanada i estàs esperant resposta, Anna Maria, el que et dic, si és per l'any que ve, si fa molt que... És a dir, és per l'any següent d'haver fet la instal·lació, d'acord? Si ja l'has demanada i encara no t'han respost, doncs jo et demanaria que ens enviés un correu o... Clar, perquè necessitarem saber les teves dades, a quina ubicació i tot per poder revisar-ho. Això ho estarà gestionant la ORGT, l'organisme de gestió tributària de la Diputació, que és qui gestiona els tributs a Alella, no l'Ajuntament d'Alella. Però en tot cas, doncs, parlarem amb ells i els hi reclamarem. Escriu-nos un correu electrònic o ens entres una instància i ho revisem. D'acord? Molt bé, doncs fins aquí i pràcticament doncs, això fa una hora que estem connectats. Agrair a totes les persones que us heu connectat. Espero que de nou aquesta sessió hagi sigut útil. Avui hem pogut parlar doncs, de les eleccions aquí a Alella, de les catalanes, de les europees que vindran. Hem parlat de la sequera, de la reobertura de les dutxes, de les obres al peatge, de les obres d'accessibilitat a l'Eixample i la pavimentació a Fontcalda, de les obres del carrer Àfrica que ja acaben i que aquest diumenge fem la reinauguració o l'obertura de l'espai, de l'acord que es va arribar doncs, polític per treballar pel futur de la Mirada, de la Vinícola de Residus i de l'Aigua
i d'aquest grup de treball que està havent-hi una mirada per trobar el millor futur possible. Tot això i alguna de les coses que han passat aquests dies, algun de les més importants, en tot cas, com sempre, continuem a la vostra disposició, sigui pel mitjà que sigui, i em podeu continuar escrivint, que jo continuaré responent com ho he fet en aquesta sessió, i en tot cas, si no, ens veiem pel carrer o ens veiem doncs, al proper directe amb l'alcalde. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per connectar-vos. Fins la propera. Adeu.